un altre episodi o capítol o programa de Coronavivents. Avui és divendres 3 d'abril i ja portem 21-22 dies confinats. S'està fent llarg, però gràcies al programa jo m'ho estic passant una miqueta millor. Esperem que amb vosaltres parlem. Avui és divendres, portem 4 seccions com sempre i tenim els experts que sempre venen divendres a col·laborar amb nosaltres. Tenim a la Núria. Sí, que bé, sona superbé la d'experta, en nada. De res, no és una guerra. A la Madé. Oh, no, hòstia, no parla. Hola, què tal? Adéu. I, com no, el David Miller. Quedó! Tu fas secció. Però jo avui no faig secció. La faig jo! Estàs entrant els col·laboradors experts. Ah! Gràcies. Targeta vermella. Super nominado. Deu no haver sentit la meitat de la info que deuré, per això no s'ha notat. En sèrio. 50%. Llavors, amb nosaltres tenim a 3 persones, més jo 4, que farem secció. La primera d'elles és el Gerai. Hola! Torno a ser aquí, un altre cop. Molt bé, moltes gràcies. Segona secció, l'Àlex. Hola, avui tornaré a parlar de música, però ja no, canvio de tema, ja no són els mateixos, són els altres. Però no. Torno a parlar de música. Oh, la Núria, se li ha trencat el cor. L'Ari. Hola, què tal? Jo avui tornaré a una secció cultureta, però avui parlarem de cine. Molt bé. I jo faré el quiz, i donaré resultat, i el challenge, i el premi, totes aquestes coses. Guanyaré jo, ho sento. Amb aquesta emoció, sí! Que avui serà molt guai. Toma. Estic molt nerviosa. I ja està, hi ha moltes sorpreses avui. Ja, estic molt feliç. Després us l'explico. Comencem, doncs, amb el Gerai o...? Sí. Vinga, dale. Vinga, jo avui us porto més d'aquesta secció que he fet de mig checo, mig reduir, reutilitzar, tot això. Però avui la informació no només la dono jo, sinó que compto amb la gran col·laboradora Núria. Núria, sisplau. Gràcies. Gràcies. Jo, per què estàs tu aquí? Perquè hi ha una cosa que es pot substituir perquè, no, perquè sigui més eco, que és el raspall de dents. No sé si s'ha posat molt de moda, la gent últimament ho parla molt, de raspalls de dents de bambú, de fusta, que al però final... Si és pandes com... ho menja. Com? Si veu unes pandes ho menja. També, l'alimentació no. Pandes, però bueno, ho podem utilitzar també. I resulta que d'aquesta manera, substituint el raspall de dents normal per un de bambú, de fusta o de sucedanis, que siguin biodegradables, doncs ajuda a reduir, perquè els raspalls de dents sempre són de plàstic i al final doncs és més plàstic que genera, bla, bla, bla. Doncs si podem trobar una altra opció més ecològica, doncs sempre va bé. I la Núria, jo no tinc aquest raspall, però la Núria, aquí companya i amiga, ensenya el teu raspall de dents. Doncs mira, us ensenyo el meu raspall, vale? Però si vols, us explico una miqueta més tot el tema. Sí. Jo, com el, o sigui, pel que tu dius, vaig començar a utilitzar-lo perquè volia ser una mica més sostenible i crec que era la manera de començar per una cosa senzilla que utilitzem tots i que era molt fàcil, però no, o sigui, jo me'l vaig comprar i no l'havia fet servir perquè a mi em posa molt nerviosa que no porti res que el protegeixi, no? I què passa? Que al Tiger vaig trobar una funda de plàstic que és sencera de tot i vaig pensar, és contraproducente que m'ho compri. Però llavors vaig trobar, bueno, vaig anar a una, bueno, de vacances i vaig veure que una dona, però que era estrangera, jo que sé d'on seria, portava una cosa com això, vale? Que és una funda del raspall que li falta el tap perquè pues, a mi se m'ha trencat. Vale? O sigui, ah, ja, por Dios. Està trencada la funda i el tap es va partir en dos, però bueno, igualment serveix per portar-lo aquí dintre. He de dir que el primer que vaig tenir, aquest ja és el segon que utilitzo, el primer fatal en el sentit de que se'm va obrir això super ràpid, o sigui que molt ràpid, però vaig aguantar perquè va ser era una mica car. Però ara aquest bastant bé, ja fa des del gener, crec, o abans que ja l'estic utilitzant i està en perfecte estat. Has notat diferència amb el raspall normal? No, o sigui, a l'hora de rentar-me les dents, la veritat que no. O sigui, no. L'únic que quan està mullat fa una mica més d'olor aquest, doncs això, bambú i així, però vull dir que no...
En quant a les dents, tot igual, la però veritat. És còmode i és igual. Sí, l'únic això que no porta com els típics taps de plàstic sí. que porten tots, llavors jo el que faig és que, no sé per què, me l'emporto de lavabo a la meva habitació i per això va acabar trencant-se. Però la idea d'això és que aquesta funda sigui només de viatge i això es pugui deixar com deixes el raspall normal, perquè també hi ha uns que venen sense, sí. sense tap. Però I, bueno... I hi ha de diferents colors, no? Sí, jo el primer que vaig tenir era groc, aquest és blau i l'altre que tinc a casa és groc també. I, però també hi ha de molts colors, he de dir que el color influeix en el preu, menys, bueno, aquest no, perquè són de Bamboo Fresh, la marca, però de les tutxes del Nordics, que tenen els raspalls molt més baratos que el del Bamboo Fresh. I el color sí que... O sigui, per exemple, el blau val 3,59 i el groc, però una mica més llarg, val 3,99. Bueno, potser va també per l'estoc, segons si tenen més... Clar, exacte. Sí. Però amb això us volia dir que el Bamboo Fresh el venen, a part de per internet, al Natura, i el Nord, que no és marca Natura ni res, i el Nordics el venen a una botiga de Cardedeu a granel, exacte. Allà va ser on m'ho vaig comprar, que anava amb la Susana, i ho vam trobar, i crec que em va costar 8 euros. És la que idea... estava a la plaça del Gina? El Biopompas. No, el Biopompas, sí. La idea és que això no t'ho canvis, o sigui, que et duri per sempre. Sí. Jo m'ho hauré de canviar perquè el tap se m'ha patat, però quan em compri l'altre tindré cura i no... El ser de fusta o de bambú s'entén que potser dura menys que el de plàstic, perquè el de plàstic al final pot durar un monton, però... També es pot trencar el de plàstic. Sí, també es pot trencar. I se te va la mierda. Però el bambú durarà menys que el plàstic sempre. Clar, el bambú és biodegradable, vull dir, no... Perquè és biodegradable, també amb l'humitat i tot, es va espatllant, però bueno, que el raspall de dents és una cosa que hauríem d'anar canviant igualment de forma habitual. Exacte, o sigui, a mi el raspall, ja us dic, el primer em va sortir fatal, però jo crec que perquè em rentava superfort i és que en un mes ja l'havia de canviar, però igualment va durar des de l'estiu fins al gener, va ser igual. Però la funda sí que està superbé, de perfectes condicions, i és només que se m'ha trencat, però si no, jo crec que un o dos anys et pot durar tranquil·lament. Vale. I molt abans que acabem, he d'actualitzar, les meves plantes estan començant a créixer. Atenció. Oh, que bueno, no totes, els girassols estan creixent a saco, vale? I tinc un munt ja. I els he hagut de trasplantar i tot. Si passa, jo he ficat 3 semilles en el mateix i he hagut de separar-les en diferents tiestos, vale? Però si ho feu amb molta cura és molt fàcil. I pues, ja estaria per mi. Molt bé. Que guai, molt bé. Ja us en regalaré flors. Veurem tot el procés de dues plantes, anem a veure que no hi havia res, i ara ja hi ha algo. Doncs ara... Tu no ensenyes res? Vale, vale. Doncs res, Àlex, ja pots parlar tu. M'enrotllo. Vale. A veure, segurament alguns de vosaltres, jo crec que el David haurà dit sí, si us dic birres i més birres, us sona d'algú? Oi tant. Sí, bo. Vale, doncs... Pues, el Guillem Soler, que és el cantant de Búhos, fa temps va crear un programa en el perfil d'Instagram de Búhos, que es fa cada dia a les 6 de la tarda, que és un directe que fan diferents artistes. Aquest programa consisteix en que els dos artistes, tant o sigui, el Guillem com el convidat, comencen a parlar i van xerrant mentre es prenen una birra. I, a més, algunes vegades afegeix que els seguidors de Búhos o de qualsevol artista o el que sigui que vagi com a convidat puguin fer preguntes perquè es mostrin en el directe aquest que fan. I és un directe, em sembla, cada 40 minuts o una hora pot arribar. I està, bueno, és una cosa que vaig veure ja fa temps i que està bé per conèixer artistes nous perquè passen un munt d'artistes, inclús artistes que estan començant ara mateix o, no sé, artistes que ja fa molt temps i que ara estan traient noves coses, no sé, però surten moltes novetats d'aquests directes. I alhora pues, tens l'opció de conèixer també a un artista o fer-li tu la pregunta, perquè tu fas la pregunta, l'envies i després el Guillem comença a llegir també preguntes que ha fet a seguir. Clar, això està superguai.
Sí, està bé perquè coneixes més els artistes que, bueno, que et trobaràs a festivals o concerts o que sigui. Quan s'aixequi el confinament. Sí. Ja, clar, quan s'acabi. Llavors, parlant de tot el confinament, que ens està donant 50.000 problemes, en els artistes també els està donant molts problemes, perquè molts d'ells ara, o sigui, durant aquestes dates, durant aquestes setmanes que portem de confinament, la majoria estaven preparant gires, estaven fent assajos, o inclús ja començàvem, algunes gires ja estaven començant. En el cas del Nil Moliner, que segurament el coneixeu, aquest dilluns havia d'haver començat una gira. Sí, perquè havia tret nou CD, no? Sí, no fa gaire va treure un nou disc i llavors aquest dilluns hauria d'haver començat la gira que es diu Bailando en la batalla. En castell. Llavors, Bailando en la batalla. Hòstia, el títol molt adequat ara. Ara Bailando en la terracita. Sí, sí. Hombre, si venim l'Aleix, perdó, eh? Bueno, en el balconcito. Hòstia, l'Aleix. Ai, a Carles! Avui sona? Sí, sona. Àlex, què? I acaba l'Àlex. Acabo. No, això és perquè marxin el Carles i l'Aleix. Vale. No. Vale, segueix tu. Dale, dale. Llavors, el que ha fet, com el dilluns havia començat la gira, Nil Moliner ha fet... una versió confinada d'una cançó que es diu Tussades Blanques, que us la recomano que aneu a veure. Està en el seu perfil d'Instagram, està el post aquest amb la cançó. I dura una presentació, eh? Està a Spotify, no? La cosa és que has de veure el vídeo d'Instagram. Ah, va. A Spotify està la cançó. A Spotify està perquè és una cançó nova del disc que ha tret per nou. Llavors, la cover aquesta que ha penjat a Instagram és una cover que, bueno, és una versió en veritat, una versió confinada que surten tots els artistes, o sigui, tots els components de la banda i a més l'equip tècnic i equip de tipus la conducció, la producció, el merchandising i tota la gent aquesta que està dins de l'equip del Nil Moliner. I és molt xulo, bueno, al final coneixes a tota la gent que està involucrada en el projecte. Que guai. I també està bé. I llavors, per acabar ja, vinc a parlar una mica de Nil, sí, un altre cop amb Nil Moliner, però perquè aquest cop ha col·laborat amb Oques Grasses, Oques Grasses no fa molt, va treure, doncs, bueno, ja fa un any, en veritat, va treure un nou disc, Cant del Sol, i hi ha una cançó que es diu Cançó de l'Aire. Sí, és superguai. Han fet una versió els dos, una cover, entre el Josep Montero, que és el cantant d'Oques Grasses, i el Nil Moliner, i d'aquesta cançó, i ja està, la cançó la podem trobar al perfil d'Oques Grasses i en el perfil de Nil Moliner també. Ara mateix, i us recomano un muntó aquesta versió perquè és molt guai, o sigui, les segones veus els hi han quedat molt bé, o sigui, l'han gravat i és molt xula veure. No és tota la cançó sencera, però és gairebé tota, o sigui, és una gran part de la cançó i és molt xula. Us la recomano que l'escolteu. Ai, l'escoltarem. Molt bé. Àlex, tio, t'has oblidat que la Maia va fer un directe l'altre dia. Ai, no sigui, que no sigui, que no vaja, sigui. Vaja. Que la Núria sigui molt fan de la Maia. Ja apareix la Maia. Gràcies, Susana, per tenir aquest moment. Espero que el divendres que ens portis secció a Maia, ja està, adiós. Farem un directe amb la Maia. La convidarem a Coronavivents. Anna, it's your moment. Sí, Aleix, hola. Hola, he vingut per ser el quiz. Molt bé, això t'anava a preguntar. Val, doncs res, avui fem el quiz. Vaig a fer un repàs ràpid del marcador. Toma, val? Necessito que estigueu molt atents a la pantalla. Vale. Perquè faré un... Ho veieu? Hola! Toma, que vaig tercer. Que vaig tercer, Núria. Què està passant? A més, igual. Mateu, punxa la pantalla de l'Anna tot el rato. Em moro de la felicitat de veure'm... I no, Anna, no ho veiem gran, jo no, almenys. Bueno, però ho veieu bé o no? Ho sí, ho veieu bé. Una cosa, l'Ari ens porta la ventaja de la vida. L'Ari va guanyant i han d'anar molt malament les coses. Perquè, ja, ja, mare mia. No, Ari, no t'estic posant pressió, però... Però si, Ari, no cal que juguis. Ai. Tots els altres estem com a 100 punts i tu has 7.000. No, sí que cal que jugui perquè la sorpresa d'avui és que totes les preguntes valen 2.000 punts. Que jo tenia el meu Harry Potter al coll. Ja l'he ahir. No, però jo crec que t'ha de sortir molt malament per perdre.
Després, és divendres, tirem la casa per la ventana com cada viernes i hem fet 8 preguntes. Teniu tot preparat? Sí. Vinga. Doncs va, comparteixo pantalla i juguem. Que és molt xungo aquest joc. Aquest és el més xungo de tots. Gràcies, Anna. Miedito. Uf, 73 players. Sempre surt el de 63. Va, l'apuntem el número. Es veu en gran? Sí. Ay, me ha dicho que no, que me he equivocado. No, sí, no. Ay, venga, que estoy ready ya. Estic entre els Davids. Vosaltres dos no podeu contestar junts, que cada uno... No, contestem junts. Ah, no, clar, ja. Falta un. Si no, el David i jo tindrem la mateixa puntuació. És lògic. Aleix? Falta l'Aleix i ja estarem. Vale, comencem. Valen 2.000 punts, però el temps és el mateix. O sigui, són 10 segons. Vale. Llegeixo la pregunta i marquem. Ai, vale. Recordo que avui és un quiz nostre. Sí. Val? Preguntes sobre nosaltres. Va, som-hi. Comencem. Guadla. Tinc pipi tot. Qui es considera la persona més freda? El David o l'Aleix, l'Àlex, el Mateu o la Núria? Que difícil, tio. Oh, jo! En sèrio, tu? En sèrio, tu? No sabia. Jo m'ho contestat a la David. La Núria va ser la que es va posar un 1. Qui m'ha contestat a mi? Ara ho sabrem. Ai, un 1. Ai, un 5. En sèrio, l'Aleix? Què ha guanyat? L'Aleix. Aleix, molt bé. Maldito. Són preguntes difícils, eh? Ja veig. No ho segona, veritat o mentida? Anna, m'estàs jodiendo aquí ja, eh? La Júlia prefereix menjar carn abans que el peix. Veritat o mentida? Ah, merda! Ole! Toma! A la Júlia li agrada més el peix. Si estàs de veritat encertat. Sí, sí, encertat. Sí, però estoy último, ido lento. Que no, que vaig jo última. Ah, vale. Següent. Qui es considera la persona menys presumida? Menys presumida. El Molina, el Gerai, l'Anna o l'Àlex? Uf, que complicat. Ah, tu! Bueno, també a veure, en sèrio? Jo faig les preguntes amb el formulari i el David Molina es va posar un 2. El que escucha ja és... Ser presumit no vol dir escoltar... No. Com hagués posat a mi, jo, saps? Jo me baso en les respostes que em veu donar. Ja. Hòstia, ens coneixem. Durant el confinament, qui és la persona més addicta a les xarxes socials? La Júlia, l'Aleix, la Núria o el Gerai? Merda. És que ho sabia que era l'Aleix, que era la Júlia. Molt bé. Gràcies. Has viciat, Aleix? Sí, el tu. No m'ho hagués pensat, eh? Madre mia. Ho ha endevinat amb mi. A l'Aleix, molt bé, eh? L'Ari està pujant i l'Aleix està a tope i apareix aquí de cop a fer el qui. Que nerviós. Dos. A qui no li agraden les pel·lícules de terror? Crec que aquesta me la sé. L'Ari, la Júlia, el Mateu o el Gerai? Ai, doncs no. A mi tampoc m'agrada. És que sabia jo... Hola, no ho sabia, Gerai. Jo vull treure la Júlia. El Gerai va posar un 1 i l'Ari va posar un 2 o un 3. Solo con Bernal. Jo he posat l'Ari també. Sí, jo també pensava l'Ari. Molt bé, Gerai. Pues a mi no m'agraden gens. Arriba! Com va el Gerai? Al centre i per dintre. Que difícils, tio. Estic ara amb la puta, eh? Qui és la que es considera la persona menys borde? L'Anna, l'Ari, la Júlia o l'Aula d'ell? Ja està bé. Crec que m'he equivocat. Jo m'he equivocat, però sé qui m'he equivocat. Joder, no he encertat ni una. En sèrio? Doncs jo hauria posat l'Ari, eh? Jo he posat l'Ari. La Júlia va posar un 1 i l'Ari va posar un 2. Qui ha contestat la Júlia? Jo. Ai, molt bé. Les úniques encertades, eh? Vale. Sí. Avui és tot difícil, la cosa. Ja veu, sèrio. Estic fatal. Molt malament. Qui s'enfada amb més facilitat?
la Núria, la Susana, l'Aleix o el Molina? Qui... Ai, fuat la Núria. Bueno, a veure, com que no us fallat? Però aquesta dos? Pues saps que l'he fallat. Ah, hi ha dues persones. Hi ha dues persones, sí. Oh, no, vale. Ben, ben, ben. Només n'he posat una. No, a veure, només podeu respondre a una, però hi havia dues possibilitats d'encert. Clar. Ho enteneu? Vale, vale. Perquè l'Aleix i la Núria van respondre el mateix. Llavors, eren els que més s'enfadaven. Vale, vale. I l'última, eh? Ai, l'última. És xunga. David de Tavall. David, no, que estàs segon, David. Ah. El running és l'esport preferit de... En sèrio? La Susana, l'Anna, el Mateu o l'Àlex? What the fuck de ningú? Jo crec que aquesta la sé. No ho sé. Mateu, des de quan? No ho sabia, això. Des de sempre, Núria. Corre, mai. A veure, que sigui l'esport preferent no vol dir que el practiquis. Ja, no, no. Nosaltres hem posat tots la Susana, eh? Bueno, era pregunta trampa. El Mateu o Susana. Que bo. La tercera fatal, molt mal. Però que hem de fer la suma. Ai, que guanyaràs avui. Passa el pòdio. És que he guanyat avui? Qual és? L'Aleix. L'Aleix. Que poder amb 8.000 punts. Ens hem guanyat tot. Ai, estic al top 5 avui. M'ha dit que estic al top 5 avui. Nosaltres marxem a sumar punts. Vale. A preparar els vídeos del challenge i ara tornem. Ai, Dios, que nervios. Fins ara. Adéu. Molina, tranquil, que l'hauràs de fer igual. Vale, vale, ara em toca a mi, que no s'han acabat aquí les seccions. N'ha donat per ningú, eh? Ari. Hola, què tal? Avui com a l'anàlisi, se m'ha donat fatal, però bueno, whatever. A veure, avui us torno a portar secció cultureta, però farem de cine, vale? I són curiositats. I són dues curiositats que crec que de ningú de vosaltres la sabrà, però ara en parlem. No et vale? Més. La primera de totes, la primera de totes és E.T., o sigui, la pel·lícula d'E.T. Sí. Anava a ser una pel·lícula de terror. Home, no, a mi em donava por de petit. Ja, ja, fa por. A mi no m'agrada gens aquella no, pel·li. Total, la pel·li anava a ser de por de por, rotllo i, saps? Alien. Però es va ficar per aquí un conegut Steven Spielberg a la preproducció i amb una altra dona que es diu Melissa Mathison, Mathison, no? Madison, pues, van fer aquest giro de tuerques i van fer que l'ET fos adorable. Però, en veritat, a mi també m'imaginava una miqueta, eh, l'ET. Home, el moment que arriba, que surt al jardí el nen... Ai, sí. Oye, sí, sí. Llavors... Sí, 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 sí. Ho sabíeu o no, no? No, no. Però a mi ja em donava por, o sigui que per mi ja és de terror. Ai, però quan es cola l'armari era hermós. No, i quan s'està morint, no sé, et dona entre por i pena. Spoiler! No. Ah! Sí, ja, a veure, tu no l'has vist la pel·li. Jo no l'he acabat. Mai. Jo no l'he vist, ni l'he començat. Jo l'he vist fa molts anys quan era un bebè. Jo només dic que Titanic és ficció. Núria, has vist Titanic? No. Ron, han passat 82 anys. Dora, hi molta pressa, tio. És l'única frase que se sap. Quants? Són 84. Ah, jolín, de 2 anys, m'equivoco solo. Bueno, però què ha passat? Però la dona quants anys té? 104. Jolín. No ho sé. No, a la pel... O sigui, quants anys representa aquest té? 1004 o... Vale. Bueno, això no és curiositats de Titanic, això és curiositats d'altres pel·lis. Ari, quina és la següent? Vale. Llavors, després, la segona pel·li que tenim és la de l'exorcista, vale? Arran d'aquesta pel·li hi ha hagut un munt de rumors i coses tal, no sé què... I era infamota, gràcia. Total. Aquesta anava a ser una pel·li bonica, no? No. De flores. Total, que un dels rumors, tant rumors perquè és veritat, vale? És que un dels actors era un assassí en sèrie a la vida real. En sèrio? Sí, us ho explico. Madre mía. Quan la nena està a l'hospital... Hi ha un moment que la nena aquesta està a l'hospital, la nena diabòlica, vale?
Total, que li han de fer unes proves. I els directors de la pel·li tal volien... Un bon rotllo, tio. Volien que encara que fos ficció, el procediment de diagnòstic fos igual que a la vida real, ¿vale? En plan, com si fossin metges de veritat. Llavors, el que apareix que li fa una radiografia, ¿vale? El Paul Bateson, bueno, aquest senyor li fa una radiografia i apareix en un moment de la pel·li. Total, aquest home, quan sortia de la pel·li, anava a bars d'ambient, agafava persones homosexuals, les torturava i finalment tirava el seu cadàver al riu Hudson de Nova York, val? El van pillar per un d'aquests assassinats, vale? No van poder corroborar els altres, encara que estiguessin lligats, però per falta de proves, no tal, i està en llibertat des del 2004. ¿Cómo os habéis quedado? Pero, espérate, que voy a sacar... Pues mira, me he quedado que está en libertad, tíos, porque está en libertad, porque está en fin. Oye, no ho entes, o sigui, el van pillar... I després va fer la pel·li primer? Mira, el van pillar... durant la pel·li ell estava cometent aquests assassinats en sèrie. Ah, però no ho sé, o sigui, no el van agafar per fer la pel·li per això. No. Vale, ja m'he... Sense saber la seva doble vida. Vale. Mare meva. Van pillar un d'aquests, o sigui, un de les víctimes, un dels cadàvers el van pillar i el van associar a ell, va confessar tal. I després es van anar trobant diferents cadàvers que seguien el mateix patró, però per falta de proves no van poder com adjudicar-li totes aquestes morts, because yes, i el Pau està lliure des del 2004. What the fuck? Ja ho hem contat tot. Han hagut sorpreses, eh? Clar que han hagut sorpreses, ho he fet fatal. I canvis de posicions també, però bueno. Molina. Avui ho direm i llavors us ensenyarem el challenge. Vale. Comencem per baix, no? Vale. En última posició, jo dic el nom i tu dius els punts, vale, tinc aquí el súper, en última posició, la gata i òbviament tothom ho sap perquè només ha pogut jugar avui, l'Àlex. Amb 1.330 punts. Però Àlex, està molt bé que en un dia hagis aconseguit tants punts. Joder, jolín, molt bé. Jolín. Jolín. En sisena posició, David Tauladell. Clar. No ho sé, no, 1.060 punts. L'intro. Amb cinquena posició, i aquí és molt fort. Plot twist. Núria Lázaro! Si no ho sabíeu. Núria, em sap supergreu, però... No passa res. Ha sigut guanyadora 3. Avui no he donat ni una, o sigui, ja era òbvio. En quarta posició, i no s'ha pogut salvar del challenge por los pelos, David Molina! Ai, 11.300 punts. I el tercer, que t'ha superat per poc, és... Aleix Cànovas! Ell està per tocar els collons. 11.215 punts. Per pocs punts. Jugant un dia, eh? O sigui, telita. Dos. Dos. Molt bé, Aleix. Segona posició... és... Gerai! No. Bé. 14.300 punts. Ni tan mal. I... molt bé, està molt bé. I la guanyadora... Ariadna Carreño! Amb 7.536 punts. Olin! Estic feliç que moro ara mateix. A quants ens hem quedat, el David i jo, per saber? Us porteu un... No, de l'Ari, de l'Ari. Ah, doncs... uns què? Ara t'ho dic. 10.000? 5.000. Recalculant. O 7.000, no? 6.606. Molt bé. No passa res, la setmana que ve més i millor i ho podreu superar. No patiu. Aquestes preguntes d'avui les hem volgut fer difícils perquè si no, no té gràcia. Exacte, sí. És el que mola. D'acord? Us ensenyem el challenge. Aquesta setmana hem baixat una mica el nivell,
perquè us ho volem posar fàcil. Llavors, començarem a fer challenge senzills i si molen i els fem, doncs anem pujant al ritme. No? Fa el challenge? Val? Fa el challenge el número 4, que és el Molina, el número 5, que és la Núria, el 6, l'Oladell, i el 7, que és l'Àlex. D'acord. Vale, s'ha salvat l'Aleix, ayer a Hilari. Comparteixo pantalla. Segurament aquest challenge ja fa molt temps que existeix. L'heu fet alguna vegada, jo l'he fet bastant. És ben senzill, no necessiteu res, gairebé. I espero que el feu. I el podeu fer sols. Vale, el podeu fer sols, vull dir, és senzill. Us ensenyo diverses versions, perquè no volem que feu la simple. O sigui, feu la simple, però també la complicada. Val? Que us inventeu alguna cosa. Jo us comparteixo això. Ho veieu? Sí. Val? Aquest nen té 5 anys. Oh. Au! Impossible fer això. Aquest nen és molt bo. Aquest és el seu germà gran. What the fuck? Jo us estic ensenyant versions. Ho podeu fer amb una, amb dues. Però algú xulo. Val? No només el bot el flip de tota la vida. Llavors, en el minut 2:40 hi ha una cosa molt guai d'aquest nen. O sigui, són molts germans. Són molts germans. Ja us passarem. Aquest nen fa P4 o P5. Mireu-lo. I l'ha clavat. Val? Aquest torna a ser el d'abans. Mireu. Guai, no tinc tantes ampolles de plàstic, eh? Bueno, una o dues ja funcionen. Aquesta família no té tele, no? No té tele perquè són com 8 hijos, que això ja t'indica que no tenen tele. I això va gravant cada dia. Però, madre mía, o sigui... Val? O sigui, tots els nens fan el mateix i la claven molt. Vull dir... Els nens fan això vosaltres també. Val? Feu la versió senzilla. La tota la vida que doni la volta s'aguanti, llavors feu una dues mans o algú guai. O intenteu que s'aguanti amb el tap. Clar, amb el tap a mi... No, hauré de gravar tot el dia perquè em surti fer això. El tap a mi em costa molt, però jo tinc nens al bàsquet que fan pa i la fan a la primera. I això és fàcil. Difícil, eh? A mi no em surt ara, eh? No em surt. Aquest vídeo dura molt i hi ha moltes exagerades que no us he posat. Envia'ns-ho, que així provarem algun d'aquests. Ah, i ja està lliurat. Encarrego l'ampolla. Pues res. Doncs res, els losers dilluns han d'ensenyar el seu vídeo. D'acord. M'estoy llibrando todas las semanas. Molt bé, està molt bé, això. No té la salida. Al final treu un par entre els que guanyeu, ja veureu. Ai, xica. El que no se libra és l'Aula d'ell, eh? No. Ja. No, el primer em vaig lliurar perquè no me sortia l'Àlex. Però ara hi torno. Ara hi torna. Vale. Però ja l'estic provant, jo. No, sí, és un moment. I quan agafeu el truc, us sortirà seguidament. I ja està, fins aquí el quiz. Algú ha de dir alguna cosa més? Si no, ens acomiadem. No. Bona nit. No. Adéu. Recordeu, és divendres, però no fa falta marxar a la segona residència, ni a la tercera ni a la quarta. D'acord? Ens hem de quedar a casa. Sí. Podeu quedar a la mitja, que ja està bé i ja està. Val? Ens quedem a casa, que això passi, que ja portem més de 20 dies confinats. I res, cuideu-vos molt. Recordeu que ens podeu veure cada dia de dilluns a divendres a les 8:30 en el nostre canal de tele, per streaming. Algú em pot dir la web? Molt bé. També tenim el canal YouTube per si voleu recordar els millors moments, els millors vídeos, no sabeu què fer, ens poseu de nou a la tele en bucle. Millors moments. I ja està. I a l'Insta que l'actualitzarem i anirem penjant la gent que intenti fer el challenge. Hola. Ah. Esteu de Carles. És un elefant. Doncs res, família. Gràcies per veure'ns un dia més. Bon cap de setmana i ens veiem dilluns. Adéu. Adéu.